Hola, benvinguts al segon lliurament del noticier de l'Espanyoleto TV. L'Espanyoleto TV, com sabeu, és una de les parts de les quals està formada el projecte de comunicació que tenim en la Falla muntat, que és el projecte d'Espanyoleto 4.0. Estem en la segona època i hem començat, la setmana passada ja vam tindre la primera entrega, i voldríem començar tinguent la primera de les entrevistes que tenim plantejades per aquest any en la persona que creguem més important de la Falla en aquests moments, que és ni més ni menys que el nostre president, Alberto Urdiñana Gil. Alberto és una de les personetes que tenim en la Falla des de ja fa prou de temps, ara ens dirà ell el temps que porta entre nosaltres, i és una persona que hem rescatat perquè en els últims anys no l'hem tinguda perquè estava en la Junta Local Fallera. És així, no? Així és. En dues èpoques diferents. Correcte. Ara ha vingut a la Falla i la veritat és que ha entrat per la porta gran, perquè ha sigut entrar en la Falla en la seva segona època, igual com en l'Espanyoleto TV, i de president. De president. Què te pareix? Bueno, poc alt, encara. Si vols, comencem per preguntar-te com va ser els teus inicis així en la Falla? Bé, jo soc faller des de l'any 2000, em vaig apuntar en 16 anys. Com sabeu, no soc de Xàtiva, soc de Genovès, i vaig començar en la Falla perquè me van convidar a mi i a la meva família a ser fallers d'honor. I a través, aquell any era Felo Fuentes president, ens va convidar, i a través des d'aquest any ja m'he quedat en la Falla. Com recordes els teus inicis en la Falla? Com recordo els meus inicis? La veritat que el primer que recorde és estar fent cabalgata, fent la carrossa així dins, quan el local... Bueno, ara estem al plató, però quan en el local no havíem insonoritzat, no havíem fet l'obra d'insonorització, tenia prou més altura i fèieu les carrosses. I entonces recorde una d'un cotxe, especialment, no recorde de qui era, perquè no... Però recorde estar fent eixa carrossa. També has estat molt actiu en el llibre, veritat? També, sí, correcte. En el temps que has estat en la Junta no has estat en el llibre, però anteriorment sí que has estat en el llibre. Vaig estar 2 o 3 anys, crec. En un llibre que va canviar el seu estil, veritat? Sí, bé, vam agarrar en ganes, van canviar un poquet l'estil, va ser l'any que vam fer l'iPad, aquell quadradet, i vam maquetar tot, ho vam fer sencer de dalt a baix, i va agradar i van continuar un parell d'anys ja fins que vaig clavar en Junta. En Junta. Com ha anat el pas per la Junta? Molt bé, la veritat que és una experiència que recomane a tots perquè passen uns anys, tot té el seu període, però és una bona experiència. Quins càrrecs has tingut en la Junta? Vaig entrar, he estat 4 anys, els 4 anys he estat de vicepresident, però he anat passant per quasi totes les rames. Vaig començar en festejos, en Javi Paños, l'any després vaig continuar en cultura, en ell també, i ja en Jesús vaig estar els 2 anys de vicepresident primer de protocol. Molt bé. En aquest any tenim que recordar que l'any passat van ser patrimoni històric i material de la humanitat. Correcte. I crec que... Què recordes d'això? Què recorde de tot? Un procés molt llarg. Encara que no es veja, és un procés que va començar ja primer intentant entrar com a Vic, que ja després ja ho van aconseguir, i després ja entrant junt a les altres poblacions a formar part de l'expedient per a Patrimoni de la UNESCO, el qual va ser moltes reunions, molt de temps. La veritat és que vos hem vist molt actius. Heu visitat moltes juntes locals i la veritat és que el nom de Xàtiva ha anat per davant en quant a les juntes locals, veritat? Correcte. Era un poc la idea també que duíem. Va passar el temps de la Junta Local Fallera i tornes a la Falla. I aquest temps ha acabat. I ara... La primera setmana que aterrisses en la Falla i el fan president. Sí, què vaig sentir? Más o menos. Què vaig sentir? Què vaig sentir? Primer, un poquet d'acollono, òbviament. Una vegada primer dius, vale, sí, me presente. Després ja quan ixes dius, vale, ara què has fet? Però, bueno, la veritat és que crec que entre tots, perquè això també és un treball de tota la Junta i de tota la Falla, crec que farem un any bo i aconseguirem coses.
Quins objectius te planteges per a este curs? Objectius molts, però no vaig a dir-los. Sí. ¿Y entonces para qué fer l'entrevista? No, a veure, sobretot lo que sempre es dic a tots és que disfruten de la comissió, de la falla, d'estar contents, de plantar uns bons monuments. Òbviament, jo penso que els monuments tenen que ser importants. Entre els objectius que ens plantegem en la falla per a este any està fer algun canvi en quant als monuments? A veure, inicialment la idea en els monuments és continuar la dinàmica que estem anant, que és, òbviament, tindre uns monuments grans, tindre uns monuments xulos, ¿vale? I intentar anar a especial. La idea és continuar en especial, crec que és una falla que podem estar, és el on deguem estar, i sí, continuar en aquests objectius. Si puguem millorar, millorarem. Com has vist el personal de la falla ara que has entrat? Pues la veritat és que l'ha vist molt, molt emocionada i amb moltes ganes de fer moltes coses. De moment he tingut que anar parant els peus perquè me venien tots per tots els costats que volien fer. No els pares, deixa-los. Sí. Mira això de l'Españoleto 4.0. Ja ho he vist, sí. Què tal te pareix el projecte de l'Españoleto? Bé, em pareix molt bé. També és de veres que duguem un parell de temps mascant este projecte, duguem des de fa un parell d'anys, i per a mi la comunicació és una cosa molt important, que a més de que les falles estiguen, que el món veja què és el que se fa en la falla, que no només són festes, no només és beure i cremar coses, que és molt més, hi ha molta cultura, molta tradició, i és important per a mi que tot el món ho veja i ho conega. Molt bé. I ara tenim que dir que si és important el president, també és important la gent que té darrere. Més. Ja t'has fet a la teva junta? Sí, està presentada ja? Exacte. La setmana passada vaig presentar la junta executiva i ahí està. Parla-mos de la junta. De la junta. Claro. Bueno, la junta enguany he format un equip gran, entenc, que és una de les idees també que tenia, perquè sóc més partidari de repartir la feina i així entre tots es fa més còmoda. La feina repartida, veritat. Exacte. Entonces la formem 22 persones. Suposo que aniran passant per així, no? Una gran quantitat. És que mos caiga bé, només. I bé, no sé per on començar. Per els vicepresidents? Vale, els vicepresidents són les 4 vicepresidències que tinguem per estatuts i que tenen que estar en la falla. El primer vicepresident és Javi Tormo, que és l'encarregat del protocol i d'actes de teatre, de presentació, tot això. La vicepresident segona és Isabel, que és la vicepresidenta de Cultura, s'encarregarà tot el referent als temes culturals, també, a més, les delegats infantils, també el llibret, cavalcades, tot això. Vicepresidenta tercera està Amparo Vidal, que és l'encarregada econòmica, ella és la que s'encarrega de tot el tema econòmic, les partides més grosses, realment totes les partides, però òbviament té que posar més mirament les partides més grosses. I el vicepresident quart és Alfredo, que és el vicepresident de festejos, que s'encarregarà de tot el tema de festes, actes i de més. Ves que els 4 vicepresidents són gent molt jove i... Gent jove però en experiència. I en experiència. Exacte. Molt bé. La idea també era mesclar un poquet en juntar gent de totes les edats, totes les parts, en experiència, en més, en menys. N'hi ha gent, n'hi ha expresidents i n'hi ha gent que no ha tingut càrrec mai, amb la qual és un poquet un equip prou mixta i prou complet. Bueno, doncs anirem conegant-los, anirem presentant-vos-els. Vos anime que els entrevisteu. Poc a poc anirem presentant-vos-els a tots, perquè crec que tenen que estar darrere del president fent una feina. El president moltes vegades és el que està així, com ara, és el que dona la cara, però n'hi ha molta gent darrere que treballa molt i crec que també se mereixen donar a conèixer tot el que fan, veritat? Correcte. Pues per a mi ha sigut un plaer i un honor molt gran poder fer la primera de les entrevistes a Alberto, una persona a la que m'estime i que espero que a partir d'ara estimeu vosaltres també.